Ja sabeu que sempre, i aquesta és la 9a vegada, ens ha agradat que la gent que pugui, perquè evidentment té les facultats, té la veu i té la valentia de cantar en directe, és molt d'agrair. I arribat a aquest punt, a mi no em toca més que demanar-vos, sisplau, silenci. Quan... No, de moment encara parlo jo, o sigui que és igual. Em refereixo quan la persona que ha d'actuar ara tot seguit interpreti aquest tema. Perquè heu d'entendre que quan es fa un playback no deixen de ser uns actors i la música surt d'un aparell. Però quan realment tens la música suau i un micro a la mà per cantar en directe, costa. És per això que us demano que quan l'Ona Cabello ens interpreti aquest tema, la respecteu. Ella, per l'edat, segur que us ho agrairà. És d'admirar que amb l'edat que té s'hagi atrevit a cantar aquest tema en directe. És per això que també pot fer-ho més bé o menys bé. Ho farà bé. Us demanaré, sisplau, quan acabi, un fort aplaudiment per ella, perquè és l'únic tema d'aquesta primera part que es cantarà en directe. Ona, amb el tema Sense tu, quan vulguis!